maybe I should give in to you, boy. Oh, what am I supposed to do? Know my heart and cut you out. What am I supposed to do? You're in too deep. What am I supposed to do? I've asked myself a thousand times. What am I supposed to do? You're in too deep. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Soul Runners. Avui ens hem vingut fins a Miramar per a viure la sisena prova del circuit de curses populars Safor Valldigna. Es tracta de la 31a edició de la Volta a Peu a Mar. És, junt a Simat, la prova més antiga de tota la comarca de la Safor, encara que és la primera vegada que està dins del circuit. Sempre havia participat fora del circuit, però és la primera vegada que està així i volem veure com Miramar també forma part d'este circuit de curses populars a Safor Valldigna. 8.100 metres, més de 8 quilòmetres de recorregut entre la platja i el municipi per a conèixer i gaudir de Miramar. Així, pues, comencem. I comencem ja a preguntar-li a la gent, als corredors i corredores, bueno, què esperen d'estos 8.100 metres d'ací, d'esta volta a peu a Miramar. I, per exemple, mira, pues estem així, per exemple, amb ella, que vaig a tallar-li la conversa, disculpa'm, bona vesprada. Hola, vesprada. Estàs bé? De categoria. Bueno, conta'm, perquè tu sempre vens així a fer la marxa nòrdica, vens a mostrar eixa vessant del nostre esport. Per què? Per què et vas per ahir, aixina? Pues perquè últimament estem dins d'un campionat de marxa nòrdica, la Federació Valenciana de Muntanya, i entonces el dissabte que viene tinguem una en Azagra, i per poder entrenar, pues una manera d'entrenar és així, en la Safor Valldigna. La veritat és que, Merche, la gent m'imagina que sorprendrà perquè tot el món veu a tot el món corregents amb certa normalitat, però quan vos veieu a vosaltres amb els palos, amb els bastons, fent el moviment típic de la marxa nòrdica, no sé si el diuen que per què o es sorprèn. No, molta gent ja està coneguent-la, o sigui, que ja està donant-se a conèixer, així com al principi mos diuen que així no nevava, bueno, coses normalment, però ara la gent ja va coneixent, a més tinguem un campionat. Han tingut un campionat fa poquet en Tavernes de la Valldigna i hi ha un campió d'Espanya d'allí també. Jo també, entonces, claro, va coneguent-se i la gent ja va respectant un poquet més el que és la nova activitat. Costa, el nou esport. Costa més o és més dur o més fàcil? No, és més dur, treballes més, perquè treballes quasi 97% del cos, tens que fer més treball en el tren superior, però és idino, treballes bueno. Molt bé. Pues a disfrutar. Igualment. Bueno, ja has vist, una de les modalitats diferents que també està des del circuit. La veritat és que esta primera vegada que està esta prova des del circuit demostra que val molt la pena, perquè estem al costat de la mar, per primera línia, per el passeig marítim, i també venim a conèixer el poble. No se n'aneu, home, no se n'aneu. Vingau cap així, vine, José, vine, no te'n vagis. Va, José, ja t'ha pillat. Com estàs? Bé. Per què li teniu tanta por a la càmera? Perquè, home, no sé. Si no fa res, no mossega. No, no, de mossega no, ja sé que no, però... Bueno, conta'm, Miramar, què podem esperar de la prova d'avui? Pues millorar temps i això, i diversió, clar, clar. Estàs fent tot el circuit pel que veig, has corregut totes les proves? No, me n'ha faltat una. Una pot ser encara tenim excusa, no n'hi ha problema, però estàs content per ara, no? Sí, sí, per ara estic molt content, sí. Avui serà de les més llargues, no? 8.100, han estat ahir la majoria per 7 i pico... Sí, avui és un poquet més llarga, sí. Esperem que el temps ens acompanyi. Esperem que sí, ara veurem, que no mos plaga. Bueno, moltes gràcies. A tu, gràcies. A disfrutar, José. Vine per així, Rebeca. Vingau, Yolanda i Bienve, vingau, no se n'aneu molt ràpid. Molt ràpid.
Bueno, conteu-me, antes de començar a calfar, com esteu, primer que tot? Molt bé, molt bé. Preparats per a Miramar? Sí, preparats. Bé, ja que aneu a fer-ho, conteu-me, com funciona això del calfament abans de la prova? No, res, estirar un poquet i entrar en calor, poquet a poquet. Això de posar-se en l'eixida i començar a correr sense calfar abans, no, no? No, millor calfant una miqueta antes, sí. 8.100 metres anem a fer avui, 8 quilòmetres més o menys. Bé, bon ritme, què espereu? Bueno, tranquil·les, que com fa calor ara anem tantejant a veure, però bé, bé, ho traurem. Sou molts de Dènies que veniu al circuit, eh? Sí, uns quants, la veritat, sí. Sempre es veu la samarreta per ahí, m'imagino que quan s'acaba el circuit de la Marina i comença este, empalmeu, no? Exacte, sí, per a seguir entrenant i fent algo d'esport. Bueno, va, vos deixe calfar, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, clar que si no calfen després poden lesionar-se, que se'n vagin a calfar, jo també. La veritat que poquet a poquet ja anem veient que comença a haver ambient, ambient de runners, ambient de cursa, ambient de circuit. Mira, per exemple, així tenim un grupet. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. T'ha pillat allà contra peu, com estàs? Bé, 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 mira, córrer una altra vegada, sin Miramar. 8 quilòmetres, ui, bé, per anar, seguint soltant-nos, anar sumant quilòmetres, no? Sí, sí, en circuit correguem molt bé i la veritat, a veure avui, fa dues setmanes que no correc i a veure provar-me avui, estava un poquet lesionat. Però si fa sol les dues setmanes, el fons està, això no es perd, no? No, això no es perd, això la veritat que està ahí. Bueno, quin ritme esperes fer? Com sols correr tu? Pues avui correré a 5:15 a la marxeta, a veure les sensacions i segons vegan la sensació pues anirem apretant, a veure. Ja la setmana que ve l'Alqueria ja donar tot. Ai, a veure si estem a tope. Bueno, gràcies. Vinga, gràcies, hasta luego. També des del club Triatló Gandia, que també van venint a tots els pobles, a tots els municipis. Hola, Corremundo, mira, anava a girar-me jo. Ara anirem per ahí, que estan dient-me, entrevista d'estes. Bueno, primer a tu, com estàs? Molt bé, com va? Molt bé, la veritat, jo sí, doncs molt bé, què vaig a dir-te? Però tu que estàs a punt de cansar-te també molt bé. També. Bueno, no ho sé, saps? D'ací un rato te ho diré. Bueno, 8 quilòmetres. Bé, no és molt llarg, la temperatura es respecta, ho farem sobrat. Esperem que sí. A quin ritme fas tu? Jo fent 4:30, 4:40 en conforme. 4:30, diu, això és una barbaritat. No. Va molt bé, vull dir. Bé, per a mi sí. Bueno, primera vegada que està Miramar al circuit, sembla que és una cursa que evidentment està consolidada, però té pinta que l'ambient està molt xulo, no? És un ambientazo a la Saforo. Això és un circuit que no l'havia fet mai, el primer any, i per a mi, espectacle assegurat. Pues l'espectacle el viuràs ara, moltes gràcies. A vosaltres. Un altre corredor més que no para de traure la força on siga per a córrer un poquet. Com estàs, xic? Hola, com estàs? Hola, bona. Tot bé? Molt bé, molt bé. Preparat per als 8 quilòmetres, Eloi? Preparat, preparat. A veurem, a veurem. Ui, la careta que fas és dir, bueno, m'ha tocat vindre. Sí, sí, m'ha tocat. I demà també, però bueno, demà no ve bé. A passar-ho bé. Correcte, molt bé. Vinga, gràcies, Eloi. Disfrutar, gràcies. Li ha tocat, igual que a nosaltres, per així estem, per a viure-ho. Seguim buscant l'opinió de tots els corredors i corredores, per a saber, bueno, què esperen d'avui de Miramar, 8.100 metres de cursa en esta 31a edició del circuit de curses populars. Per exemple, estan així ells dos, molt bona esprada. Així que m'has pillat, eh? És que n'hi ha algú que li tenen por a la càmera. Sí, jo també. Ali ho dius al teu amic. Ja se n'anarà a córrer, eh? Bueno, conta, com estàs? Molt bé, mira, fer aquesta carrera que no l'he fet mai i, mira, disfrutar. Al ser la primera vegada que està al circuit, n'hi ha molts que els passa el mateix. No havien vingut mai a Miramar, però m'imagino que l'ambient està per ara molt bé, no? Sí, igual que en totes les carreres del circuit, de veritat que n'hi ha molt d'ambient i molt bé, mira. Sempre ben representats has de venir, Rodrà, he de dir. Sí, sí, no són prous. En la primera carrera en Xerès ja van ser poquets, però mira, a poc a poc van agarrant-se. Bueno, quin ritme, perquè si estàs així davant vol dir que esperen anar ràpid. Estic així davant perquè estava xerrant, me vaig pagar res. Però bueno, faràs bon ritme, estic segur, tens pinta, tens planta de corredor. Què va, ni els 100 primers. Estava mirant jo, hòstia, les sabates molen molt, eh? Mira, Rebeca, hòstia, estan molt guapes, eh? Tindràs que fer recomanació. Sí. Bueno, a disfrutar. Gràcies. Anem a seguir buscant gent. Per exemple, anem a... Mira, este xic, per exemple. Hola, com està? Pues se'n va, pues este altre, com està? Molt bé, de categoria. Estàs preparat? Preparadíssim. Vas a guanyar? Tot. Gràcies. Bueno, anem a seguir preguntant. Gerard, com està, Gerard? Vine, home, Gerard, no te'n vagis. Tot bé? Bé, bé, a veure. La càmera no menja, no et preocupes. Estàs... Estic acostumbrat a això. Estàs preparat? Sí. Vas entrenar fort per a tot el circuit?
Sí, a veure si ara que ve la frescoreta, esperem que vinga la frescoreta, ens posem en forma. Així ni tot, avui fa un ambient que està bé, no? No fa... Podria fer millor encara, però tampoc, jo què sé, s'està bé, no? Sí, la temperatura és bona. Quin temps penses que pots fer? Pues sobre 4-8, 4-10. Molt bé. Està molt bé, bon ritme. Per això el poses per així davant. Sí. Bueno, a disfrutar, Gerard. Gràcies. Si és que... Tot el món va passar-se-ho bé al final. Tot a puntet, però molt, molt a puntet. Queden escassos 5 minuts o menys per a que comenci ja aquesta 31a edició de la Volta a Peu a Miramar. I anem a preguntar als últims, als que ens queden. Per exemple, aquí hi ha un senyor que està estirant, està fent calfament. Molt bona vesprada. Ah, bona vesprada. Bueno, preparant-te, no? Sí, bueno, preparant-te a veure, primer a veure si podem entrar. Està difícil, no sé si tindràs que fer ahí algun atajo o alguna cosa per al costat. Alguna trampa farem. Però bueno, 8.000 metres, 8 quilòmetres, com te'ls veus? Bé, molt bé. Està fort? Claro. No, fort no, però bueno, lo principal és disfrutar. Exacte, molt bé. I la tindre l'excusa per anar-te'n de soparat. Correcte, per fer gana. Exacte. Bueno, bon ritme sí que farem, això sí. Sí, home. Tens pinta de runner. Que a 6 i mig o 7. Ah, mira, això és un ritme espectacular. No, a veure, intentarem estar sobre els 4. Ostres, molt bé, la veritat que molt bé. Pues vale, a gaudir, gràcies. Bé, a vosaltres. Que està a punt de començar, ja. Sí, ja anem, vinga. Gràcies. Pues com ells estan tots, apuntets de començar, preparant-se en l'eixida per a que doni aquest tret d'eixida esta 31a edició de la Volta per a Miramar. Que comença ja la cursa.
wish I could be strong, survive all on my own, but now I'm running out of hope. I need somebody else to save me from myself, a love too precious to let go. Campió d'esta 31a edició de la Volta a Peu a Miramar. En primer lloc, com estàs? Ara cansat, però bé, bé, podria estar pitjor. I també millor. Exacte, 26 minutets més o menys per a fer un poc més de 8 quilòmetres. Bueno, és un bon ritme, una bona marca, una bona situació per a tu, no? Sí, a veure, crec que hem corregut entre 3:10, 3:15, per ahir. N'hi ha tramos de molt ratoner, no? Molt de gir de 90 graus, i entre camps, no tens orientació, però bueno, bé. Tu eres des que li agrada fer eixa típica, com bé dius, ratonera, o eres més de rectes? M'agrada ratonera, perquè sé que és un avantatge si t'escapes un poquet i el de darrere perd orientació, no, referència, volia dir. Bueno, sempre acabes arribant proper de Juan, esteu ahí els dos, que segur que ja sou bons amics perquè sempre arribo a meta. Bueno, eixa competitivitat com està? Molt bé, és com un companyer més, i sempre que està ell, jo ja sé que n'hi ha que no te pots despistar, perquè és molt bon corredor. N'hi ha dies que ell té millor, n'hi ha altres dies que jo tindré millor, però bé, molt bé. Bueno, i ja per acabar, estàs postulant clarament per ser el campió del circuit. Encara queda molt, Ha fet 5 de 6, encara queden altres 6 mínim, veurem. En l'època
que fa més fred, la gent se queda més a casa, igual sóc jo un d'ells. Bueno, moltes gràcies, enhorabona. A vosaltres, moltes gràcies. Bueno, vine per ací, Rebeca, a veure que ja que estàs i Juan, com estàs, Juan? Molt bé. Bueno, segon, una altra vegada més, darrere de Marc. Estava preguntant-li precisament a ell, aquesta competició que tinc entre vosaltres, sempre uno davant de l'altre, com està? Bé, però ell està un puntet millor que jo, entonces no puc guanyar-li. Bueno, segurament en algun moment sí, estic seguríssim que sí. Jo crec que quan t'arribi Oliva i això, que són 12 o 13 quilòmetres, ahí sí que crec que podré fer-me ell. Com has vist la cursa, esta primera vegada que mira mal està el circuit? Sí, pues molt xula, la veritat que està molt bé. N'hi ha molta gent animant i això, i molt bé. Com li deia ell, estàs postulant-te per a ser dels primers del circuit. Sí, estic ahí. No crec que siga primera, igual segon, tercer, però bé, la qüestió és anar fent. Bueno, pues acaba d'arribar ara mateix, en este mateix moment, la primera guanyadora. Moltes gràcies, Juan. Bueno, ja estem una vegada més amb la campiona d'esta volta, Peu a Miramar, Sisa Ferrer. Bueno, en primer lloc, enhorabona una vegada més. Com ha sigut? Com has vist esta carrera? Bé, bones sensacions. Molta humitat, que n'hi ha per tots, clar, està. Però, a pesar d'això, bé, bon, superat. Bueno, 8 quilòmetres, ja hauràs fet uns 29 més o menys minuts. El ritme és el que t'esperaves. Com t'has vist tu mateix? Pues Miramar l'havia fet, a lo millor, fa molt d'anys, i troba que era distint el circuit. Així que tampoc tenia res pensat. Sobre la marxa, en companyia de la gent, més o menys, quan corre bé entre ells, així que contenta ja. Bueno, cada vegada jo crec que ja estàs fent més professional d'això de la tele, perquè en totes les curses el pregunto a tu, però sí que estàs sentint-te, no?, que el circuit estàs encaminant-te'l. Jo soc molt vergonyosa. Aprofite ara que estic cansada i no sé el que dic, però jo la tele... Bueno, enhorabona, Isa. Moltes gràcies. Una vegada més, Isa Ferrer, campiona d'esta volta a Peu a Miramar. Bueno, estem també amb la segona classificada. Diu que no li la feia un Willy, la tocava fer-li. Com estàs, Cristina? Molt bé. En primer lloc, he de dir-te que m'encanta el rètol d'Iron Mami. Sí, és que jo faig triatló. I no triatló normal, sinó Iron Man. Que és espectacular, avui segona classificada una vegada més. Bueno, imagina que cada vegada el veus més fort, no? Sí, ara ja van arribant-se els triatlons, entonces ja n'hi ha que anar posant-se a punt. Bueno, com has vist aquests 8.100 metres, aquests 8 quilòmetres de la volta per a Miramar? Molt bé, ha sigut prou entretingut. L'únic que el final no me l'esperava i feia mogolló aire, però bé, molt contenta. I ara a seguir, perquè estàs... Evidentment, junta a Isa Ferrer, esteu encaminant-vos per a ser les primeres classificades del circuit. No, però ella ho té guanyat. Jo estic contenta quedant segona i que el meu objectiu és un altre, són els triatlons, així que supercontenta. Pues enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Ella ha sigut la segona classificada femenina d'esta volta a Peu a Miramar. Yeah.
Guanyadors i guanyadores d'esta cursa, però anem a parlar amb més gent, amb més corredors i corredores que han vingut fins a Miramar per a fer esta volta a peu a Miramar, 8.100 metres, més o menys 8 quilòmetres. Mira, per exemple, està així nosaltres, Domingo Pomar. Hola, Domingo, com estàs? Hola. No falles mai. Un poquet cansat. El teu és el córrer, ja, eh? Ja està, esto es el plan de cada dia. La setmana passada vam fer 3 carreres, March, Almoines i... Pero ahí están diciendo que es el mejor del Garbí, ¿eh? No, el mejor no, el mes mayor. Ah, vale. El mes mayor, que es diferente. Bueno, pero no pares mal. No, no, a él no hay que parar. Si paras, estás perdido. ¿A tu t'agrada? A mí me agrada. El deporte me agrada desde menut y siempre estaré corriendo. Enhorabuena, Domingo. Gracias. Un mite, ¿eh?, del atletismo, del sport y, evidentemente, también del fútbol de la nuestra ciudad. Vine por así, Rebeca, que mira, por así tenemos un chic. Hola, ¿cómo estás? Hola, muy bien. Intentem no clavarnos más en mig. Bueno, ¿cómo ha anat esta cursa? Pues molt bé, la veritat que rècord personal de categoria. 8.000 metres, 8.100, quin ritme has fet? 5. Ah, bueno, està superbé, la veritat. Rècord personal, que és el més important. Per tant, ha sigut un dia d'aixòs bons per a tu. Sí, bo, bo, molt bo. El circuit, el recorregut, l'has vist bé? Sí, molt bé, molt bona organització, molt xulo, la veritat que sí. És la primera volta que vinc i molt bé, molt bé. Pues ara a menjar un poquet i a recuperar. Sí, moltes gràcies. Gràcies a tu, enhorabona. Adéu. Bueno, la veritat és que cadascú així fa el seu objectiu. Per exemple, per així n'hi ha més gent, com este xic. Si no se'n van uns, doncs anem amb altres. Com estàs? Molt bé. Avui no m'ha apretat molt. Avui l'Ejeré, que estem fent del poble de la Font. Ah, bueno. Però l'havíem de fer. Lo important és la festa i després... No, al revés, no? Bueno, cadascú el que vulga. Tot està igualet. Bueno, bé, no? No s'ha apretat molt, però bueno, si ja estàs així és que és bona senyal. Sí, estem bé. No m'ha apretat molt, però bé, la marxeta. Aquest a poquet, hauràs fet ahir mitja hora llarga, segurament. Sí, hem acabat en no arribar a 40. Bé, bé, molt bé, molt bé. I el circuit com l'has vist, el recorregut? Bé, molt bona temperatura, un poquet massa d'humitat, però no mos podem queixar. Hi ha coses que no podem controlar, no? Bé, molt bé, Marquet. Vinga, a disfrutar. Molt bé, moltes gràcies. Anem a seguir preguntant a més corredors i corredores, a més finishers d'esta volta a peu a Miramar, com per exemple, doncs este grup que tinc... Mira, si està menjant-se ja el meló d'Alge, sempre el pilla tu. No, crec que és la primera vegada. Bueno, pues entonces si es la primera vegada, millor que millor. Sí. Com està el meló d'Alger? Què és el més important avui? De lujo. Ese és el que millor senta tota la setmana, després de la cursa. La veritat és que sí. Bueno, i la cursa en sí, que això sí que és l'important, com l'has vist? També de lujo. De lujo. Has fet un bon temps. El calor i per la meitat, però he trobat algú per anar xerrant i com no l'han fet a tope l'han disfrutat un montó. És que això també és la part positiva, no? La germanor, l'amistat, el anar en algú que coneixes. Sí, jo soc d'un club, però bueno, acabat fent rogle en els que anaven al meu ritme, perquè així encara que vagis a rodar, cada un té els seus objectius, us van davant, tres darrere, i el que tu dius, passar-ho bé i disfrutar. Tu vas passar bé, no? De lujo. Pues ja està, enhorabona, gràcies. A tu, gràcies. Anem a seguir preguntant, anem a veure més persones. Este xic de roig, hola, com està? Hola, buenas. Vas a joc amb el meló del xic. Però, eh? Ho portaves preparat? Portava preparat, vinc al conjunt de la carrera, així no...
no destaque. Bueno, com estàs? Com ha estat? Bé, la carrera molt xula, molt bonica, bon ambient i per repetir. I si ja estàs així és que fa bon temps. No, bueno, jo encara estic començant, estic agarrant-me, però bé, content. Poquet a poquet. I el recorregut l'has vist bé? T'ha agradat? Sí, molt bé. Per trossos de caminalet, primera línia de platja, un poquet de tot. Gràcies. Vale, gràcies. Lo millor de tot és que la gent li agrada estar per així. I anem a preguntar, hi ha algun més, algun corredor i corredora més que estiga per així? Per exemple, este xic del Garbí. Hola, com està vostè? Ei! S'ha trobat el micro de cara. Vine, home, no te'n vagis. Vale, pues no vol, pues anem a preguntar un altre. Vine per així, no et preocupes que n'hi haurà més gent, segur. Hola, Club d'Atletisme d'on dius que eres? Hola! El mas en la boca, de Gata de Gorgos. De Gata de Gorgos. Però com has vist esta volta a peu a Miramar? Molt bé, molt bé. El temps mos ajuda molt perquè està nuvolaet, ventet, briseta de la mar, o sigui que fantàstic. Jo m'imagino que ara estàs molt cabrejada amb mi perquè no t'he deixat pegar el mot. Home, perquè m'has pillat ahí, vamos, infragant i total. Però bé, bé. Estàs bé, no? T'ho vas passar bé, que és l'important. De categoria. Agarra'm. I ara repetiràs més perquè és del circuit, pel que ve. No sóc del circuit, m'ha apuntat a carrera única. Normalment fem el de la Marina, però ara a la Safor també tenia ganes de fer-ne alguna. Doncs aquest ha sigut un bon exemple. Boníssima. En faràs més? Sí, segur. A disfrutar, gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara sí, menja-te-lo tranquil·la, si és que no l'havia deixat menjar-se el meló. Anem a preguntar-li també a este xic. Molt bona vesprada. Vaya por Dios. No, ara pegaràs el mos, no et preocupes. Tot bé? Bé, bé. Has corregut tranquil i a gust? Sí, millor. A cada carrera una miqueta millor. Que millor, estàs corregant del circuit Arturo, veig que sí, així doncs encara queden 11 curses més. Pues imagina, igual que guanya algo i tot. Pues mira, podria ser, no? No crec, lo importante es participar. I passar-ho bé, tu vas passar bé? Efectivament, a això venim. Està molt de gràcia, enhorabona. A vosaltres. Bueno, la veritat és que és la part més important, la de passar-ho bé i la de provar el meló d'Alger, ja saben que sempre acabem amb este trosset de meló d'Alger. Anem a agarrar-lo, està molt bo. I mentre l'agarren, anem a preguntar-li a este senyor Germán, com està vostè? Encantat d'haver vingut així, que no havia vingut mai. No havies vingut mai a Miramar o a la cursa de Miramar? A la cursa de Miramar. A Miramar sí que havia vingut a menjar, sí. I com l'has vist? Molt bé, molt bé. Ja tenia ganes de fer una planeta. Porto un mes fent muntanya i això avui planet. Haurà sigut això una dolçor, no? L'únic de l'equip, Abapace. Abapace, molt bé. Associació Valenciana de Paràlisi Cerebral. Molt bé, doncs molt important també reconèixer. Els xiquets en els carros. No he vist curses que anem amb xiquets en els carros? Doncs jo som monatros de València, jo com a representant d'ells. Doncs des d'ací, enhorabona, ja no per la cursa que també, sinó per la funció que feu, que és molt important. Moltes gràcies. Sempre que puguem anem a ajudar-los. Gràcies. Vale, que vagi bé. Bueno, i ara sí, volíem parlar també amb ell, amb el de l'associació, també per la paràlisi cerebral, i nosaltres ja ens despedim, com sempre, amb el trosset de meló d'Alger. Anem a provar-ho el primer lloc com està. Boníssim, com sempre. Ens vegem en l'Alqueria de la Comtessa. Fins a la pròxima.